Ney. La penjarà Neymar, apareix Sergi Roberto. Das Timo Sergi Roberto. Gol del Barça. Gol del Barça! La remuntada ja és aquí! T'estimo, Sergi! T'estimo, Sergi Roberto! I visca la mare que et va parir! Gol del Barça al minut 96! Barça 6! Paris Saint-Germain 1! Estupefacció, llàgrimes, bogeria, abraçades amb gent que no coneixes. És igual, tots ens estimem perquè som del Barça. I això que estem